Um composto mecanicamente tal que este modo está perto. Eu sei. Verge Santa, la peta aquesta, no? No pedaling, mas sense pedalar allí. Sempre passa igual, tio. Que tos estás molt guapo. Que m'he acostumat a no pedalar, tio. La tarima és aquí a la pedra. Aquí s'ha d'anar atent. M'he quedat penjat. És dur això, fer-ho seguit. És duret. Aquí primer tot s'ha d'anar relaxat. De moment la bici me frena, tio. Quan siguis baix seguirà frenant, ja t'ho dic ara. Quin mal. Què tal seria el tros estrella? És una mica rotllo final de licor. No, le faltan mans, tío.
gusta. Vale, picante, qué picante, qué picante, qué recabada, tío. Uy. Buenas. Hey. Voy a buscar algo más punta. Está un oxígeno aquí. ¿Sí o no? Està molt guapo, això. Llàstima, tio, a mi em fa falta algo. Burro. Ai, ha d'haver aquesta pista buideta de puta mare. Sí. He sigut jo, que l'ha rampat. Anem aquí un vídeo. Sí. Caralla, no és res.